Hola, bon dia, què tal? Com esteu? Avui havia provat de posar el títol que veieu en el vídeo en directe que posa l'Oral Negroni amb Víctor Bea, no l'havia fet mai. I dic, a veure, anem a provar. I sí, veig que es veu. Bé, doncs avui tenim un Oral Negroni, una més. Ja fa molt de temps que no en fèiem, l'última la vam fer a l'octubre. Mira, a veure, s'estan connectant, a veure si... Hola a tothom, bon dia. Bé, deia que estem esperant el Víctor, que avui farem una hora del Negroni amb el Víctor Bea, el coneixeu molts, o sigui que proveu a veure què ens explica, tinc moltes ganes i res, l'estem esperant. Us explico mentrestant per què es diu l'hora del Negroni per aquells que no ho sapigueu. Doncs bé, vam fer aquest projecte en ple confinament i vam pensar de fer entrevistes a gent que fos interessant del municipi o vinculada, del món social o cultural, i a l'hora de pensar el títol, com li diem, i sabíem, perquè s'ha dit diverses vegades que la Mercè Rodoreda, el Negroni era una beguda que li agradava molt i que així en contextos festius el prenia. I van dir, per què no li diem l'hora del Negroni? I van fer mira, ja veig el Víctor, van fer aquesta petit homenatge a la Mercè Rodoreda. Vaig a convidar-lo, potser em demana ell abans, però per si de cas, aquí. I ara, a la seguida el tindrem per aquí. Bon dia a tothom. A veure si es connecta. Ja està convidat el Víctor, Ara falta que es connecti, que no tinguem problemes tècnics, que de vegades això ja sabeu què passa, això que diuen de coses del directe, però a veure si no és el cas. A veure... Ara. Hola, Víctor, què tal? Bones! Hola, bones! Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Estava explicant una mica mentrestant això, que era l'hora del Negroni, que, de resum, són unes entrevistes que fem des de la biblioteca en directe, van començar en ple confinament, ara ja no, però ens semblava tan interessant i la gent ens parla molt, perquè jo visc a Montcada, de vegades estic a qualsevol lloc i algú em diu «Ai, vaig veure el Negroni que li vas fer a no sé qui». I és una manera de conèixer més el teixit social i cultural del municipi. Avui et tenim a tu, que no et calen gaires presentacions, i de fet, Víctor, jo no sé si ho sabràs, però de tu ja hem parlat al Negroni. Ah, sí? Dels primers Negronis que van... Bueno, primers no sé, però sí que dels que es van fer en confinament, li van fer a la Fenda Drame, i la Fenda ja va parlar de tu, ja et va... Fixa't. Es va dir això, que quan parlava dels seus inicis i va parlar de tu i que després tu ja vas marxar a TV3, ella es va quedar... de tot això, de tota la teva trajectòria, avui t'hem liat, de mala manera. Sí, i tant, i tant. Bé, Víctor, per on comencem? Per al principi. Com era el Víctor petit? Sempre... Com eres? Jo de petit et podria dir que gairebé era hiperactiu. Un moment, pot ser que s'escolti eco o...? Jo t'escolto bé, però no sé a veure si algú ens diu... Jo de moment bé, potser l'he posat massa alt. Un moment, que baixo una mica. Vale. A veure si ara està millor. A veure si ara... Millor, sí. Vale. Potser tenia el so molt alt. Doncs mira, jo de petit era força hiperactiu. No parava. Jo sortia de l'escola i feia mil i una activitats, no parava mai, no? Des de bàsquet, teatre, gitanes, dansa, anglès, tot el que es pogués fer, allà estava allò. I el teatre, llavors, entenc que també des de petit? Bueno, la primera vegada que vaig pujar a un escenari va ser ballant gitanes, aquí a la Unió, i el teatre no va ser fins als 10-12 anys que un grup de les gitanes ens vam reunir i vam dir volem fer teatre. Aquí a la Unió feia molt de temps que el grup de teatre havia desaparegut i vam dir hem de fer alguna cosa, hem de crear un nou grup a l'entitat. I vam contactar amb el Xavi Jané, que havia sigut director de l'antiga companyia, i vam dir vinga, muntem el grup. I vam estar uns 4 o 5 anys i després el grup es va renovar
i és el que avui en dia es coneix com a TA345, el grup de teatre de la Unió. Que ara aquest cap de setmana vau estar fent funció. Sí. Marrampinyo, un dinar de festa major. Perquè tu ets de Marrampinyo de tota la vida. O sigui, De tota la vida. Bueno, jo de petit era el Gurugú, però sí que gairebé es podria dir que tota la vida a Marrampinyo, a l'Avinguda de Catalunya. Que teniu un sentiment de pertinença de Marrampinyo. Tot i que jo no soc de les famílies de Marrampinyo, però bueno, el fet d'estar sempre lligat a l'entitat de la Unió ha fet que sigui un mes del barri. I jo t'anava a preguntar, perquè clar, aquesta obra que heu fet aquest cap de setmana va tenir molt d'èxit, oi? Que he llegit a la veu que va ser... I que ara anireu a Viladrau i anireu també... Bé, el seu director és l'Albert Arévalo, oi? Com és l'Albert Arévalo de director? Perquè l'he vist connectar, l'Albert Arévalo és el teu director, però és que l'Albert Arévalo és el nostre jefazo. Això mateix. A veure què diem d'ell. A veure què diem. No, jo l'Albert el conec des que tinc 5 anys. Era el que m'assajava a ballar gitanes. Era ell. La primera cosa que vaig fer artística, ell ja estava dirigint-me, no? I mira, i al cap dels anys ens vam tornar a trobar en el món del teatre. He de dir que l'Albert és una persona estricta. Suposo que pel treball ja ho deu saber. Però sí, és una persona molt estricta, però a la vegada és molt flexible. Que et deixa fer, et deixa mostrar què pots fer i amb això transformar-ho per donar el millor de tu. I, bueno, és un home que ha vist molt teatre i sempre està vinculat per un lloc o per un altre en el món del teatre. Per exemple, a les Bruixes de Viladrau. Ell és el director. I, bueno, lligat amb una cosa o amb l'altra, té com molt coneixement de teatre i això és el resultat de les obres que fem aquí a la Unió, no? Que té una qualitat, no sé com dir-ho, no? Sí, es nota que està treballant la proposta i que hi ha coneixement al darrere. Jo aprofito per fer una falca publicitària i és que a la biblioteca tenim el que es diu Llegir al Teatre, que és un club de lectura d'obres teatrals, que també està molt bé. Mira, si algú dels que ens segueix o veu el vídeo s'interessa, que ens pregunti perquè estan actius. I també són apassionats del teatre, gairebé tots els que estan... Bé, moltes vegades he volgut anar-hi, però per tema horaris i treball ja m'imagino. És impossible. I, bueno, horaris, treball i entenc que paternitat també, no? Això mateix. Fa un any que soc pare i això és una feina afegida. Bueno, afegida. Jo t'anava a preguntar per això també, justament, perquè entenc que si faig números vau viure tot l'embaràs i el part en ple confinament. Sí, l'embaràs va ser... Quan vam saber que estàvem embarassats, als 3 mesos ens van tancar a casa i ha sigut un embaràs tancat, la meva parella ha sigut un embaràs tancada a casa, va néixer al setembre de l'any passat i, en certa manera, no hem viscut normal, com aquell qui diu, no? Tot el procés ha sigut força complicat. Sí, això ho he parlat jo amb altres mares, amigues que s'han trobat en aquesta situació i clar, és un moment, jo parlo com a dona, sobretot com a mare, que et ve de gust compartir, no?, amb altres persones que estiguin al mateix nivell. Això per una banda. Després també està el tema familiar, que potser vols fa por... Bueno, clar, en aquest sentit, per exemple, a la primera ECO, jo com a pare no vaig poder assistir-hi. No em van deixar entrar, no? I després l'embaràs d'ella, de l'Alba, sempre els seus pares no estan aquí a Montcada i, clar, no ha pogut tenir aquest vincle amb els seus pares durant l'embaràs. Clar, això ha fet que tot sigui molt difícil. Sí, i el primer any entenc que confinament municipal i no sé què, que va ser com... I m'imagino que a nivell laboral, perquè vosaltres, l'Alba i tu, teniu una escola de teatre, no? Com es diu? Sí, tenim aquí... Estem a l'escola. Sí. Cuidar Teatre. Que dic que som veïns, perquè estem al costat, realment. Sí, estem aquí al costat, sí. I, sí, és un projecte que va començar, ara aquest és el 8è any, i va començar, el tema de les classes va començar molt abans, perquè jo de classes no em volia fer mai. Vale. Jo recordo que vaig començar a fer classes a Cantauler, que la Mònica em va dir, Víctor, per què no vens un dia a fer classes? Sí, vaig començar, vaig fer 3-4 mesos, i quan va acabar aquella experiència vaig dir, mai més.
em nego a fer classes, mai més donaré classes. I per què, Víctor, això? Però perquè vaig tenir molt mala experiència. Potser perquè crec que tenia 18-19 anys, estava estudiant interpretació, comèdia musical, interpretació, i va ser com que no casava la cosa, no? Estic formant-me, estic formant altra gent i no em veia encara com que tingués l'experiència suficient per poder donar classes, no? I ja després, que va ser on vaig conèixer la Mafenda, gràcies a Dimir, que vam fer a l'Institut Montserrat Miró, vam fer teatre integratiu. I vaig començar aquí, vaig estar 2 anys, i que va ser genial, va ser una experiència molt enriquidora i complicada, no? Tornar una altra vegada a fer les classes, treure'm aquella espina que tenia clavada, però va ser molt enriquidor i d'aquí vam dir, bé, fem el salt i obrim una escola. I, clar, una cosa que pensava que seria un espai molt petit, ara ja portem 8 anys. Qualsevol m'ho pregunta i en aquell moment li dic que segur que durem 2-3 anys només. I ara en quin punt està? Perquè entenc que el confinament vau patir també molt. No sé si vau fer classe online. Vau fer vosaltres? Bueno, al començament vam dir no fem classes, perquè això del teatre, fer classes virtual, és complicat. Però com vèiem que la cosa s'allargava, vam dir, doncs, hem de cobrar d'alguna cosa, no? O sigui, tenim un... Clar, però el que passa que he de dir que era molt surrealista. Ja. Perquè, per exemple, poder fer classes d'anglès o fer dansa, en certa manera, o fer cant complicat, no? Però fer teatre, que el que necessites és el contacte amb els companys, clar, nosaltres estàvem a casa fent el que podíem i pensaves en els alumnes que estaven a casa seva, darrere l'ordinador, fent jocs, i clar, i si mires al seu voltant, estan sols a la seva habitació. Clar, és molt estrany. Sí que vam fer classes virtuals i clar, ja l'any següent, que ja la gent confinava una classe, ara sí, ara podem obrir, podem tancar... Jo aquest any li dic el de la pseudovida. Jo quan parlo dic l'any del confinament, el de la pseudovida... Sí, amb la meva parella ho parlàvem, no? Si aquest any sobrevivim, ja està. Ja està. O sigui, no crec que hi hagi res pitjor. Perquè sí que va haver un mes que ens van tancar i vam dir, no tornem a les classes virtuals. Però clar, com veiem que encara continuava més, vam dir, haurem de tornar a les classes. Sí. Molt difícil. Inclús hi ha vegades que hem fet la classe presencial amb uns quants i virtual amb altres, fent teatre. Ja. Els que estaven confinats, no? Suposo que en aquest impàs que a vegades una cosa es confinava, l'altra no. Bueno. Vaig estar escoltant també una entrevista que t'havia fet el Jesús Abad, al Fanalet, fa molt, fa molt d'això. Encara no havies fet ni el pregó de la festa major, perquè has sigut pregoner també, dic de marra. Sí. Com va anar aquesta experiència de fer de pregoner? Em va posar molt nerviós, o què? El pregó, no? Sí. Home, la veritat és que m'ho va proposar la Junta, però el meu company, el company de vida, el Jordi Escrigues, que va dir, Víctor, aquest any estàs al Super 3, no sé què, aprofitem-ho això, i ara que ets famós, tirem cap endavant, no? I per mi va ser un orgull, no?, fer el pregó, fer el pregó de la teva festa. Festa Montcada, però també al teu barri, és un honor. I és com una recompensa, en certa manera, a la dedicació al barri. És que tothom et coneix i et donen aquest premi per dir, mira, formes part de la família, no? I pots fer aquesta festa. Doncs llavors, quan estàvem amb el Jesús parlant, era justament això que deies, el moment del Super 3 i tal, i llavors em preguntava el Jesús, ja et reconeixen pel carrer? I tu deies en aquell moment, encara no, però m'han dit que segurament sí. Al final et van arribar a reconèixer pel carrer? Clar, l'entrevista és just abans, no? Sí, just quan sorties, estava allà. Va haver molts moments surrealistes. Al principi, jo recordo una situació, no?, estar en el cotxe amb la meva parella i un pare passar per davant per un pas de vianants i parar-se el pare, assenyalar-me i és el Desmond! I que allà en el cotxe no sabia on ficar-me, no?
o situacions d'aquesta d'estar al metro i entrar a una escola sencera. I allà que dius, em reconeixen, no em reconeixen, què faig? Però sí, si em reconeixen, que algú m'ha reconegut, no? Però com anàvem amb el cabell, el personatge jugava molt amb el cabell, i he tingut temporades de portar a lo Justin Bieber, els altres de portar la melena o el príncipe de l'U, no? Amb això anàvem jugant i em pentinava d'una manera o d'una altra i ja canviava la cosa. Ja canviava. Me'n recordo que quan va estar, perquè també va estar el Negroni i la Núria Gago, li vaig preguntar que el primer capítol que va sortir del cor de la ciutat, com el va veure, no? Tu, la primera vegada que sorties al Club Super 3, com ho vas veure? Amb amics, amb família? Te'n recordes d'aquest moment? O sigui, recordo un matí, perquè clar, el problema del Super 3 és que gravàvem coses amb una diferència d'un mes o 2 mesos. Clar, la sèrie s'emetia, els capítols sortien els diumenges, crec, però que no sabia quan em tocava. Vale. I recordo que un dia estava dormint i el meu pare em desperta, Víctor, que està sortint. I jo estava a casa i em va trucar, no? I vam posar la tele i vaig veure l'escena, no? I estava flipant, no?, de veure'm a la pantalla, però a mi no m'agrada. A mi no m'agrada veure'm. No. Et fa vergonya, no? Fa molta vergonya i començo a detectar defectes, no? Vale. Això no m'ha agradat, l'addicció, aquest moviment l'hauria d'haver fet d'una manera o d'una altra, no? I al teatre, per exemple, que sí que ho pots, veus una gravació i dius, bueno, la següent representació ho canvio i ho faré d'una altra manera, no? Això ja està gravat. Clar. I queda com queda, no? I a vegades tu penses que ho està fent d'una manera, però com t'agafen el pla d'un altre lloc, dius, no m'han agafat el que jo havia preparat, m'han agafat un altre costat i no ha sortit exactament com desitjaves. I Víctor, en el teatre, parlant de teatre, tu has tingut alguna vegada por escènica, que diguis, ai, alguna situació que t'hagi posat una mica... O sigui, por, mai, perquè recordo, clar, sí que porto molts anys fent teatre, però diguem que la meva escola és el teatre amateur, anar fent, però sobretot al carrer. Clar, jo he treballat moltíssim al teatre de carrer, amb la companyia Pentina el Gat, d'animació infantil, familiar. Sí. I clar, i a més, vam començar al carrer, i era improvisació. Per tant, era com, el que passava al carrer, t'ho trobaves i actuaves com poguessis, no? I quan puges a l'escenari, més o menys és el mateix. La cosa és que tothom està en silenci i si passa alguna cosa, els minuts són eterns, no? 30 segons sembla que siguin 5 minuts en silenci. Però sí que m'ha passat alguna cosa d'aquestes d'estar a l'escenari i dir, no sé què passa. M'he oblidat el text, t'ha passat alguna vegada? En plan, no me'n recordo. Els meus companys amb mi ja saben que potser el text és d'una manera, està escrit d'una manera, però jo potser les frases van canviant. Ells ja saben com soc i no pateixen. Ells saben que si jo m'equivoco, tal com m'equivoco, en sortiré. I juguem. O sigui, a mi m'agrada molt perquè hi ha companys que em diuen quan toca amb tu, Víctor, dona igual. És igual, si surt bé, surt malament, no sé, però ens divertirem, això sí. És una mica com un exercici d'impro, no? De no sé quan em donarà pas, he d'estar una mica atent. Sí, però és molt divertit. Viure així al teatre és molt divertit. I supersticions? Allò que diguis, he de sortir sempre de... Mira, jo sempre dic als companys, perquè quan fem escalfaments, normalment porto jo l'escalfament, i sempre els dic, no? Abans de sortir a l'escenari, en comptes d'entrar inspirant, entrar expirant. Perquè si entrem agafant aire, quan entrem a l'escenari és com vas accelerat. Si al contrari, si entres expirant, entres perfecte, entres al nivell perfecte per continuar l'escena. Aquesta és una d'aquelles coses que, intento fer sempre. Però allò de, he d'entrar sempre amb el peu dret, o no em puc posar alguna de no sé quin color, això no. No, això no. Molt més sa. I la cosa és, sempre que vaig a actuar, per mi m'he d'haver dutxat abans. No sé per què. És una cosa meva. Bueno, suposo que de seguretat, no? Que et doni seguretat. Sí, dutxar-me i mentalitzar-me ja per actuar.
Bueno, intento fer-ho sempre. I càstings, quan vas a un càsting, els nervis o al contrari, perquè sí que és veritat que hi ha persones que els hi passa al contrari, no? Que tenen pressió, tenen competència i llavors en aquest context de pressió i competència, doncs, vale, jo demostraré. Si no és el cas, que no sé si és el teu, però també, si no és el cas, quin consell per poder afrontar-lo de forma més relaxada, més tranquil·la? Els càstings, jo diria que és un joc. Ja sé que parlo molt de joc, però jo ho visc una miqueta així, perquè, clar, un actor ha estat... Si la setmana fa 3-4 càstings, doncs els 3-4 càstings els diuen que no. Clar. I arriba un punt, o t'ho prens, vinga, va, anar a jugar, a passar-t'ho bé, o si no, és com si qualsevol, no? Com si qualsevol altra, una empresa, en un banc, i seria amb corbat, tot això, i sempre et diuen, cada setmana et diuen que no a 4 o 5 entrevistes, has amargat. Sí. O et poses les piles o no, no? Però sí, a mi els càstings, sí que al començament jo posava molt nerviós perquè, bueno, és treball, al cap i a la fi, no? Però quan vas a gaudir, vas a disfrutar d'aquell moment, perquè, clar, a vegades et donen 1 o 2 minuts, dius, pues, tota la carne a l'asador, no? Clar. Clar, i dius, bueno, que vingui el que vingui. I si em proposen una cosa, sí, i si una altra, també. Jo recordo així 2 càstings com que em van quedar molt marcats. Quins són? Recordo un que em van fer en anglès. Jo l'anglès soc un 0. Se'm dona molt malament, no? Però recordo que em van dir, és que tens un càsting per la BBC amb la Lucy Lennox, que és una eminència, no? I és en anglès, i és una cosa Alicia del País de les Meravilles, una cosa estranya. Bueno, jo vaig aprendre el guió i vaig arribar allà i em va dir, tu anglès no parles, no? No, és que no parlo, és que no sabia parlar, no sabia què fer. Escolta, Víctor, però crec que a l'Antonio Banderas li va passar una cosa semblant, que li van dir vés a fer un cas i ja no aprendre la memòria, deu passar que en aquest cas suposo que va colar i bueno, va... I va sortir, no? I després l'altre que recordo és el del Super 3, perquè el del Super 3 va ser com molt surrealista. Aquest sí que va ser surrealista, perquè jo acabava de fer un capítol de... crec que va ser de la Riera o... una d'aquestes sèries de TV3. Sí, era un personatge, era un cambrer o una cosa així. I em van trucar i em van dir, mira, tenim el teu càsting d'arxiu, tens una prova per d'aquí 2 setmanes. Jo em van dir Super 3 i ja està. Vale. Em van passar un guió i vaig arribar al càsting, vaig fer el paper i em diuen quina cançó t'has preparat? I a mi ningú m'havia dit que m'havia de preparar cap cançó. Tu al sol solet. I vaig començar a fer capella, vaig començar a cantar... O sigui, bueno, el que deia, anem a jugar, no? I vaig començar a cantar, i pots cantar una altra cosa? I vaig cantar en anglès, vaig cantar en francès, no sé, jo era com... He vingut aquí, l'estic cagant perquè no m'havia preparat res, a saco, anem. I em diu, toques un instrument? Has portat guitarra, alguna cosa? Clar, perquè el càsting era actuació, cant i un instrument. És el que volíem pel personatge. I jo, doncs, no. He estudiat música, solfeig, alguna cosa de piano, però no sé tocar cap instrument. I vaig dir, ballo claquer. Et serveix? Bueno, vale. Doncs mira, ballo claquer. És una forma de tenir dansa i música a la vegada. Vaig improvisar uns passos de claquer i ja està, vaig sortir d'allà pensant... Ni de broma. Ni de broma. Que el fort va ser que la setmana em van trucar. Que has passat, que... Bueno, i quan vaig parlar amb els directors em van dir t'hem agafat perquè aquesta cosa de, bueno, pues, lo que me echen, no? Ballo, canto, encara que no ho tinguis preparat. Sí, que en realitat vas a un càsting i mai saps, no? Que és el mateix que deies amb les entrevistes de feina i tota la resta, que mai saps quina és la cosa que valoraran, no? I tu, en aquell moment et vens, ni de broma, però mira, justament va ser el... A mi m'agrada aquest concepte del joc, crec que en realitat ho podem aplicar a tota la vida, perquè li treus una mica de...
El tema és potser la gestió de les il·lusions, no? Si potser vas allà en plan, ai, que això no sé fins a quin punt... Sí. Bueno, és així, jo als càstings, hi ha alguns directors de càsting, no? D'anuncis, que quan em veuen entrar, hòstia, Víctor, perfecte que vinguis. I em posen... Hi ha un que sempre que entro per la porta m'utilitza per fer qualsevol cosa. Però bueno, si jo he vingut per fer aquest personatge, és igual, em serveixes també per l'altre, perquè així ajudes, no? I d'aquesta manera, bueno, els càstings van sortint, ens ho passem bé i és a tot. Víctor, a l'escola que teniu classe per totes les edats, no? Quins són els més petits? Totes. P3. P3, vale. Aquest any no tenim grup de P3, vale. Perquè el tema de la pandèmia ha fet una miqueta de mal, hem perdut algun grup, alguns alumnes, però sí, des dels 3 anys fins al grup d'adults. El grup d'adults, 50, el més gran té 50 o 55 anys. Però, per exemple, si alguna família ens escolta i diu, ai, jo pensava que era per més grans, perquè potser no tenen memòria per aprendre's un text... El teatre, des de petits. Per totes les edats, sí. Sí, perquè els petits potser no els diem teatre, tal, sinó més expressió musical i corporal, a partir de contes que ells coneixen, cançons, i a partir d'aquí fem jocs i sense adonar-se estan fent teatre. O sigui, no els diem, estem fent teatre, això és un exercici de teatre. No, estem jugant i nosaltres, per l'altre costat, estem veient que estan treballant algunes cosetes que necessitem pel teatre. I a mesura que es van fent grans, el joc ja es converteix en exercicis i quan exercicis treballem emocions, depèn de quines edats comencem a treballar emocions, la pèrdua de vergonya, i els adults, quan estem adolescents, que és un canvi, les seves vides, tenen el pavo encima, tenen pujats, és com treure aquest pavo i jugar, treure això i jugar amb aquest pavo, no? I després ja, quan ja som majors d'edats, ara, per exemple, tenim a l'escola, tenim la companyia de l'escola, que es diu La Jove Finestra Estràbica. Vale, sí, ho he vist. Que participen, crec que en 3 setmanes participen a la mostra. A Montcada Escena, oi? A Montcada Escena, sí. On es fa, Víctor, Montcada Escena? A Montcada Escena normalment tots els grups participen al Cursal. Ells ho fan al Cursal el 12 de desembre, el que passa que a l'hora la posarem als comentaris del vídeo. Ho miraré. 12 de desembre. I la Jove Finestra Estràbica també al Cursal o ho fa en un altre moment? Sí, també al Cursal. Sí, també al Cursal. Va ser com una idea de tots aquests joves, i tenim joves que que venen amb mi des que vaig començar a l'institut a donar classes, porten amb mi més de 10 anys. I era com, necessiten alguna cosa més. I vam crear aquesta companyia, fruit de l'altra companyia, perquè tenim la Finestra Estràbica i com vinculem a l'escola, la Jove Finestra Estràbica. I d'aquesta manera els dones l'oportunitat de trepitjar més escenari, que és el que ells volen. Perfecte. I jo estic pensant, realment, Víctor, com veus tu la situació del teatre a Montcada? Perquè hi ha molts grups, hi ha una activitat molt viva, no? Això és... Jo quan parlo amb companys de l'ofici i els parlo que aquí a Montcada hi ha tantes companyies que fan la mostra, clar, es queden flipant. O sigui, la meva parella, que és de Sant Boi, i allà hi ha més població, no hi ha tanta cultura teatral o tants grups de teatre. I el bo de tot és que aquí a Montcada, tots els grups de teatre, en certa manera, ens coneixem tots. O sigui, jo gairebé he passat per totes les companyies. I ja et coneixes, no? I com després es fa la mostra final, que és el grup de totes les companyies juntes, clar, hi ha un vincle increïble aquí a Montcada amb el tema del teatre. Hi ha molta cultura teatral i hi ha gent darrere que està fent molt de treball perquè això es mantingui. Escolta, Víctor, una altra cosa que t'anava a dir. També has fet visites teatralitzades, tu? Visites teatralitzades? Potser no, però em feia efecte que el museu havia fet alguna cosa amb una visita teatralitzada. Sí, ara fa cosa d'uns mesos, a l'Ajuntament, a la Casa de la Vila, les escoles venien, preguntes a l'alcaldessa. Vale, sí. El coneguem l'Ajuntament, crec que li diuen aquesta. Sí, és veritat. I aleshores estava jo com a conserge de la Casa de la Vila
a un petit personatge per dinamitzar el torn de preguntes, dinamitzar una miqueta la visita a la Casa de la Vila, d'aquesta manera que no sigui com tan protocolari, no? Arribo, pregunta i me'n vaig, sinó que sigui, doncs això, un joc, no? Per nens, un joc per nens per anar a veure la Casa de la Vila i entrevistar l'alcaldessa. I va anar bé, no, l'experiència? Perquè amb els nens sempre és molt agraït, no?, aquest tipus de coses. O sigui, jo tinc un vincle amb fer teatre per nens, clar, des de tota la vida, perquè, clar, amb la companyia d'animació he fet teatre per nens tota la meva vida. I és qui millor et respon, no? Si veus que hi ha alguna cosa que no està funcionant, ells t'ho fan saber. I si hi ha alguna cosa que està funcionant, ho viuen al 100%. I això, clar, et donen molt de cosa. Sí, de vegades no ens tenim tant en compte, perquè jo tinc un nen petit també, bueno, ara ja fa de 5 anys, però, per exemple, quan venim a les hores del conte, de la biblioteca o algun tipus d'espectacle, el criteri és, o sigui, el té molt clar i realment és de qualitat. Vull dir que ella hi ha un moment que diu que està superenganxat a la història o al conte o a la persona que va estar... És veritat que de vegades tenen dies, que estan més cansats o menys cansats, sí, però hi ha dies que heu volgut marxar i tu dius és que realment la proposta no estava treballada. I ells això ho perceben, o sigui, és un públic exigent, però que realment... Sí, clar, l'animació, o sigui, el teatre infantil i familiar, jo considero que és dels més complicats, perquè tu pots estar fent teatre per adults, un drama, i a la gent no agradar-li l'obra de teatre, i la gent aguanta, no? Sí. Aguanta, està l'hora, hora i mitja veient la funció i ja està. Després et fan una crítica dolenta i ja està. Però, que també això seria perquè amb això també hi ha tela, perquè amb les crítiques, quan vens una entrada, jo he sentit de vegades competència superdesllleial, que posen allà la trapa, lo fatal, horrible, que és el company del... Bueno, el company, la competència... Sí. No, i el que fan és fer mal a tota la cultura teatral. O sigui, i sap molt greu, perquè al final estem convertint les xarxes en una cosa que dius treballar només perquè em valorin positivament, que tampoc, no? I aquí hi ha també molt de debat. Bueno, clar, sí, estàs pendent, bueno, clar, al món artístic sempre estàs pendent de que una bona crítica, que diguin alguna cosa bona o dolenta, però sempre estàs pendent de resposta dels altres. Tu pots fer un treball, però si no tens resposta et quedes com, bueno, i què, no? L'actor sempre necessita una miqueta aquests aplaudiments. Sí, però és més que res, sobretot quan són crítiques que no tenen fonament, no? O sota l'anonimat, o coses així que siguin per pràctiques deslleials, perquè la crítica s'entén i forma part de la professió, jo l'entenc així, però clar, quan és per un altre motiu, no? Que no... Està fent mal. És anar a fer mal, sí. I ens fa mal a tots. Escolta, Víctor, i el Bruno, que és el teu fill petit, tu creus que serà teatrero en casa de Herrero Cuchillo de Palo? De moment jo ja he vist alguna foto allà a l'escola. Sí, mira, ahir mateix estàvem assajant amb el grup, clar, amb el nen ens ho compaginem, ens agradaria estar a l'Alba i a mi els dos a totes les classes, però clar, la vida ens ha canviat completament. I amb el grup de joves, com portem tants anys amb ells, el Bruno és com un company, també. S'ha creat un blinc molt bonic, no?, amb el grup aquest. I ahir mateix va haver un moment que no teníem cangur i vam dir, doncs, ha d'estar amb nosaltres. I estava aquí assegut amb nosaltres i era increïble, perquè es quedava embobat, no?, mirant els alumnes. Era com, oh... Que fan! És un pallasso. O sigui, que de moment ja se li veu una mica el tarannà. Sí, ja el portem aquí a classe perquè sàpiga, perquè comenci a xucar. Home, sí, no li quedarà un altre. I, Víctor, tu com a espectador, què t'agrada anar a veure? T'agrada anar a veure teatre més clàssic, musical, una mica de tot? Ara no tens temps per res? Ara tinc poc temps. Però a mi m'agrada tot tipus de teatre. O sigui, jo vaig començar a fer teatre, em vaig formar en teatre musical, i el musical per mi al principi va ser com l'hecatombe, era espectacular, no? Jo recordo veure el Maricel per primera vegada i em va enamorar. Allò va ser, això és espectacular, com jo vull estar aquí, no? Però tant m'agrada això com m'agrada un espectacle de titelles com m'agrada una performance de la Fura dels Baus. O sigui, no hi ha res que diguis, això no m'agrada. Jo, per exemple, m'ho passo molt bé a la Fira de Tàrrega.
no? Perquè allà veus de tot. I a les 5 estàs veient titelles, a les 7 estàs veient una performance i a les 10 estàs veient un drama. Per tant, o sigui, tot el que sigui teatre, tot el que sigui arts escèniques... Endavant. M'encanta. Sí. I musical? Com si és el... Sí. Que dic que musical de gènere també a Barcelona està bastant ben posicionat, no? Que ara està Fama, Billy Elliot i... no sé si... Cantando bajo lluvia va acabar fa poc. Sí, no. Va haver-hi un moment que Barcelona estava en bullicio, va baixar una altra vegada, va marxar tot a Madrid i per sort anem tornant a poc. No? Per exemple, el Manu Guix i l'Àngel Llàcer estan fent molt per aquí. També la productora Som Produccions també està fent molta cosa i això està fent que a Barcelona torni una miqueta a ressorgir, no? Sempre tenim el cap de Goll de Gom, no? Que sempre està allà. Però, bueno, estaria que hi hagi molta més gent. A Madrid deixem el Rei León i el Pitu Manubens, que és un moncadenc que també està allà, que també... El Pitu ja fa molt de temps que no el veig, però sí que havíem començat a fer teatre junts. Doncs al Pitu li van fer també un Negroni i jo estava... Bueno, jo a cada persona que feia el Negroni li prometia alguna cosa i després vaig pensar, a veure, si no tinc temps, si també... Però li vaig dir, aniré a veure't el Rei León així que obrin. I tinc entrades pel Rei León, que jo crec que posaré una foto. Però bueno, amb tu potser és més fàcil perquè puc anar a cada escena. Estic per aquí sempre. Ja està el tinc més a prop. Bueno, ja et deixaré anar, però volia preguntar-te també, un referent que tu hagis tingut a nivell, algun actor que sempre t'hagis dit, ai, jo aquest admiro, jo sempre m'he fixat en aquesta... Jo sempre, jo vaig voler començar a fer coses, tenia com dos actors com més famosos, no? El Jim Carrey, que per mi era expressió pura, i Gene Kelly, com a cantant, ballarí, tenia aquells dos, no? I així com a actors més coneguts, recordo que durant un moment, quan vaig entrar a Pentina el Gat, el Jordi Amenós, per mi sempre ha sigut un referent, no? Un referent de speaker, però, bueno, cada etapa passes per un referent diferent. I Darío Fo, per exemple, Leo Bassi, són persones que tenen el seu nom, el Pepe Rubianes. Són persones que et queden, tens una marca de la seva actuació, no? I, Víctor, al Bruno li posaràs els teus capítols de TV3? Has pensat si li posaràs el fantasma? A veure, sí, segur que li posaré. És més, jo tinc el ninot que vam fer de la família i sí, li diem a Papa Desmond. El que li ensenyem és Papa Desmond. I sí, i fins i tot tinc una samarreta. Al seu dia vam comprar una samarreta petita de nen perquè el dia de demà els fills poguessin tenir aquesta. Sí, tant i tant. I els capítols els hi posaré segur. Bé, llavors, jo com a resum em quedo de la teva entrevista, sobretot que hem vingut a jugar, no? Que hem de jugar i que, a més, em sembla això, que és vital per tot. No t'he preguntat pels egos, que jo crec que en aquesta professió, però entenc que tu estàs en un nivell que no trobes tants egos por ahí. Jo, els egos, sí que hi ha hagut temporades, però jo sóc intentar esquivar aquests egos. O sigui, jo reconec que vaig tenir una temporada de pujat a dalt, no? De dir, tengo un ego, i recordo que el meu pare em va baixar de cop. Ràpid, no? Si tu continues així, deixem de veure't. No venim mai més a veure't. És així. I ja, l'ego se'm va baixar i vaig dir, vinga, anem a gaudir, anem a disfrutar, no? I sempre que veus algú amb uns egos molt potents, jo intento allunyar-me. A mi no m'interessa. I què fas si li veus, per exemple, estàs amb un dels alumnes, que tu li veus que ja té un talent una mica egocèntric i que... Ho treballes també amb ells o intentes... Intentem potenciar, no? I que se n'adoni moltes vegades que no és... Perquè normalment aquestes persones que tenen un ego molt elevat són bons. És que és així, O sigui, venen amb un ego molt pujat i aleshores es confien, perden la por de parlar i aleshores a classe fan coses molt bones. Però jo sempre poso l'exemple que a mi em va passar. Jo venia una època amb molt d'ego i vaig entrar a una obra de teatre i em van posar a l'última fila.
O sigui, van donar tres frases. Venia de fer sempre protagonistes i un dia em van donar 3 frases. I va ser com, bum, em va caure tot. Hòstia, si jo era sempre el protagonista, com és que estic ara a darrere del tot, no? I intentem treballar una miqueta per això, no? Els alumnes sempre els intentem anivellar. Sí que un ve molt potent i l'altre és molt tímid. Com anem jugant, a poc amb exercicis i amb l'hora de teatre final, com anem jugant perquè després, a final de curs, tothom estigui una miqueta al mateix nivell. Que de fet jo diria que els tímids, precisament, el teatre és fabulós, no?, per treballar. A l'escola hem trobat molts casos de nens que no els escoltes la veu gairebé al principi de curs i han acabat sent protagonistes. Clar, i per això, per un pare, això és el millor regal que et poden fer. De veure que el teu nen és tímid, que sempre cap a dintre, de cop surt a l'escenari i es menja l'escenari. Què heu fet? Què ha passat? No és el meu. Sí. Bé, bueno, Víctor, doncs moltes gràcies per aquesta entrevista. Jo et vindré a veure, ja m'he apuntat, el 12 de desembre, miraré l'hora, miraré amb cada escena. Aquí surten els alumnes i jo faig un cameo per allà també. Bueno, almenys et veig i et saludo personalment. Ara, com que estem tan a prop, potser una tarda passo, ja et dic, Víctor, soc jo. Ja et veiem, clar que sí. I moltes gràcies per tot. No t'he preguntat ni tampoc et preguntaré, però he vist que ets un animal d'escenaris perquè jo crec que fins i tot moments importants de la teva vida han passat per l'escenari, com un moment de demanar a algú una cosa molt important, no? Ah, sí. Sí, la meva parella va ser una obra de teatre, al final vaig dir, vinga, va, li demano matrimoni com un artista, no? Com un actor. I allà, davant de tot el públic, de tots els companys, vaig hincar rodilla com a l'antiga usança. A l'antiga usança, total. Però va ser bonic, suposo que és un d'aquests records també que teniu. És preciós. A més, ho vam fer amb tots els alumnes, tota l'escola allà. Era a dalt de l'escenari els alumnes que ens estimen, a baix de l'escenari els pares que sempre estan ajudant a tot. I va ser com, bueno, estem en família. I la gent plorant. I tant. Clínics per tothom. Això mateix, sí. Un moment molt bonic. Bueno, Víctor, doncs moltes gràcies i que vagi molt bé. Bon cap de setmana i ens veiem. I moltes gràcies per aquestes entrevistes. A tu, que vagi bé.